Hola, molt bona nit. Els esports del cap de setmana, moltes poblacions celebrant Sant Antoni, algunes altres ho faran el pròxim cap de setmana. De moment este, després de les pluges que hem tingut este matí, a migdia, afectant València, la zona d'Alacant principalment, esperem un cap de setmana ja sense precipitacions, bàsicament dominat pel sol i pel fred. El que sí que notarem és una baixada de temperatures destacable, amb vent de mestral que està bufant hores d'ara amb ratxes ja fortes cap al nord de Castelló i que es mantindrà encara demà, però que amainarà de manera clara també ja diumenge. La nit més freda, de seguida ho veurem, serà la nit de dissabte a diumenge. Imatges i fotografies observen des de Bocairent. Jumi ens comentava, per fi ja tenien ganes de fer ús del pluviòmetre, però no ha plogut molt. Han sigut en general pluges inferiors als 10 litres per metre quadrat. Observen aquestes imatges també de cases de molla, humitat alta al matí, cap a les comarques també d'interior, ràpidament ha eixit el sol, Castelló no ha tingut precipitacions destacables, no ha arribat a ploure, i el cel del matí, en molts punts com ara la ciutat de València, amb uns núvols molt curiosos, els que teníem, uns núvols ondulados en la part inferior, entrava el front i la veritat és que deixava un aspecte del cel més que interessant i amb precipitacions que a la ciutat de València pràcticament el que han fet ha sigut tan sols banyar el carrer. Imatges també de fontanars, amb les ametlles en flor, imatges que es repeteixen en altres punts del territori. Esta pròxima nit les pluges seran destacables i sobretot la baixada serà destacable de temperatures i també el cap de setmana. Imatges accelerades, un timelapse de com evolucionava la nuvolositat avui en la ciutat de València. I es veu aquesta ondulació dels núvols que hi havia. La veritat és que són imatges espectaculars i que agraïm a Rafa Tena que ens hagi enviat. Després, al migdia ja, ha quedat el cel pràcticament ras. El front es desplaçava cap al sud. I pel que fa a les quantitats de pluja, pràcticament, com veiem en aquest següent mapa, que és el mapa de precipitació acumulada de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, veiem que hi havia una mena de línia que ahir comentaven que podria quedar en la Calderona, ha quedat en aquesta zona, Castelló no ha plogut, ha plogut dèbilment a la província de València i on més ha plogut cap a la zona del litoral d'Alacant i principalment la zona sud. En general, quantitats, com diem, inferiors als 10 litres per metre quadrat. Repassem alguns valors de pluja de les que hem tingut en el dia d'avui. Observem que han arribat fins als 13 litres a Orihuela, a la partida de la Murada, unes zones, són zones on habitualment no parlem de pluja. Crevillent, 12. Alacant, a la zona del Rebolledo, 11. Elx, Algorós, 11 litres. També Catral o Rojales han tingut 10 litres per metre quadrat. Més dades de pluja, principalment de la província d'Alacant, a Pilar de la Horadada, al sud del territori, 10 litres. Torrevieja, 9. Novelda, Sant Vicent del Raspeig, 7 litres, al Campello 6 o a la Vila Joiosa han tingut 3. I també ha plogut més dèbilment a la província de València quantitats inferiors als 3 litres per metre quadrat a Sumacàrcer, Bunyol, Canal, Senguera, valors al voltant de 2 litres, Vilamarxant, Gandia, entre 1 i 2, moltes poblacions de la província de València, les quantitats oscil·laven entre el litre, 2 litres o fins i tot inferior al litre per metre quadrat. Imatges també del matí de Caudete, com comentaven, preparant la foguera per a este cap de setmana. De moment el vent i el fred serà el protagonista i per tant seran diguem, dies d'acostar-se a les fogueres perquè s'agrairà el foc per a calfar temperatures molt baixes cap a l'interior dissabte i diumenge. Més imatges també i fotografies del dia d'avui del canvi de l'aspecte del cel. De la zona del matí, Begoña d'Ell observen i la següent fotografia, ahir veiem com ha quedat el cel al migdia, completament ja diferent al matí. També canvi de l'aspecte del cel destacable el que hi havia cap a la zona sud, cap al litoral d'Alacant. I a Morella es veia una miqueta de neu cap a les muntanyes de la zona de Terol, enfarinat, però el més destacable, ens comentava Joan Amel, l'observador de Morella, bàsicament era també el vent. Imatges de vent d'esta vesprada que ens han arribat, ens comentava quan hem tingut també aquesta imatge del canvi de l'aspecte del cel d'Altea, observen al matí i després a la vesprada amb un cel més obert. I el que diem, el més destacable en les últimes hores, cap a l'interior i cap al nord, ha sigut el vent. En el moment de gravar les imatges hi havia 2 graus, ratxes de vent de més de 60 km per hora. Fred, molt de fred, el que està fent i farà cap a la zona interior i el nord del territori. Algunes ratxes de vent de les últimes hores ja han superat els 60 km per hora, fins i tot els 80, a Fredes, a Catí, Vilafranca, Nàquera, per damunt de 70, Titaguas, per damunt de 60, i Utiel, més de 50. I la previsió, el que indica és que esta nit i demà seran els dies en el que més vent farà cap a les comarques d'interior, però amainarà amb vista a diumenge. Per tant, hem d'estar atents sobretot a aquestes ratxes de vent i sobretot a la sensació de fred. Este és el gràfic de vent previst a l'Observatori de Morella. Aquí tenim dissabte i diumenge. Observen dissabte ratxes fortes de vent, com teníem en aquests moments, i diumenge baixarà la intensitat del vent i iniciarem la setmana pròxima amb un vent més fluix. Però atenció, perquè demà encara cap a les zones d'interior i de muntanya tindrà ratxes fortes.
Les imatges de satèl·lit de les últimes hores el que mostren és el front, que ahir comentaven que s'acostava per la zona oest i entrava de nord cap a sud. Així veiem amb una línia molt ben definida, que és la que avui hem vist com anava baixant cap al sud i deixava el cel ras, més ras a partir del migdia. La part activa ja ha passat, encara queden núvols, però com comentem, la precipitació ja ha acabat completament. Pel que fa a les temperatures màximes, també s'ha notat una baixada i en alguns observatoris les màximes s'han produït quasi de matinada. Observem que a Castelló, Onda, Orpesa han tingut 16 de màxima, a Vinaròs 15, a Llucena 10 o a Vilafranca 6, i hem d'afegir el vent, per tant, fred. Cap a la zona de la província de València, les màximes d'avui també han baixat, encara baixaran més demà, 18 graus han tingut a València, 16 hi havia cap a la Gandia, 15 a Sueca, 14 a Bunyol i cap a l'interior, Utiel, 10 de màxima. I per últim, Alacant, que Alacant ha tingut la màxima de matinada. A les 4 del matí hi havia 16 graus, però al migdia la temperatura estava entre 13 i 14. A Dénia han tingut una màxima de 16, també a Elx, Pego, Alcoi 11 o Villena 10. La situació prevista demà al migdia, el mapa que ens indica la distribució de la pressió atmosfèrica a nivell del mar, el mapa isobàric, què mostra? Mostra que la borrasca, observen que se'n va cap a la zona d'Itàlia, la zona de més inestabilitat i de pluges. A nosaltres ens toca l'anticicló, vegem que s'acosta la A cap a nosaltres, per tant, estabilitat meteorològica. I este corredor d'aire fred, que és el que ens estava entrant encara en el dia d'avui, ja demà es retira cap a Còrsega i Sardenya. Per tant, encara al matí farà vent de mestral, però després, segons l'anticicló s'acosta cap a nosaltres, el vent anirà calmant i el que tindrem serà aquest moment de fred, perquè l'aire fred anirà depositant-se damunt de nosaltres. En este mapa, en color blanc, veiem les temperatures mínimes i són zones on hi haurà gelades. El que es veu molt bé és el canvi que passarà al llarg d'aquest cap de setmana. El primer mapa que hem vist han sigut les mínimes d'esta passada nit, de divendres. Observem com pràcticament no hi havia moltes gelades, dissabte augmentava i diumenge tindrem gelades a pràcticament totes les comarques d'interior. Per tant, la nit més freda, com veiem en el següent diagrama, serà la nit de dissabte a diumenge. Aquestes són les temperatures màximes en roig, blau, les mínimes previstes a la ciutat de València. Màximes al voltant de 15 graus, 16 graus al migdia, al dia fred i sobretot de nit. Mínimes que baixaran dels 5, ja veurem, a la zona urbana, 4 graus, per tant, dia fred i sobretot la matinada de dissabte a diumenge, amb gelades, que seran generals a les zones d'interior, també temperatures, per altra banda, normal per a aquestes dates, un cap de setmana fred. Les mapes de símbols, que ens indiquen? Després de les pluges dèbils en general d'avui, demà al matí, bàsicament cel ras, molt bona visibilitat, demà és un dia d'eixos que està el cel completament blau, bufarà el vent de mestral, recorden, ratxes fortes cap al nord de Castelló, on hi haurà més de 80 km per hora, també tindrà alguna ratxa més moderada o forta en zones del litoral, mar endins, però el vent amainarà a partir del migdia i sobretot amb vista a la vesprada. També la vesprada quedarà el cel ras, dia fred i la nit de dissabte a diumenge, també una nit freda. Prou freda, nit d'hivern podríem qualificar-la, i diumenge també un dia tranquil amb menys vent. El vent ja quedarà pràcticament encalmat, sí que hi haurà més núvols alts, continuarà l'ambient fred i observen que a l'inici de la setmana que ve tampoc tenim moltes novetats, hi haurà núvols alts, no esperen pluges, amb unes temperatures que no canviaran de manera significativa, si de cas pujarien lleugerament. Per tant, si estan fent plans de cara en vista al cap de setmana, recorden que el cap de setmana en general farà sol, més núvols alts diumenge i fred. Tot i que dissabte el vent de mestral bufarà amb ratxes fortes, diumenge amainarà. Acabarem amb imatges i fotografies que, recorden, es poden enviar al correu electrònic horatge@tuemediterraneo.es. Aquesta imatge que ens envien des de la zona de Real de Gandia, des de Monterrey, de la posta de sol d'avui. Agraïm les fotografies que ens envien. Moltíssimes gràcies per la seva col·laboració. Este cap de setmana, Salines, amb la foguera ja preparada per a aquestes pròximes nits, ambient fred, dia d'acostar-se a les fogueres i d'abrigar-se. Cap de setmana de barret, de bufanda, d'abrics, però cap de setmana estable. Ja no esperem precipitacions a l'espera de la nova situació de pluges que de moment no es veu a curt o mitjà termini. Fotografies del dia d'avui i amb aquestes fotografies acabem. Que passen una molt bona nit i que tinguen un molt bon cap de setmana.